Bé, moltes gràcies a totes i a tots. Toni Collet. Hem pujat en aquesta tercera edició de la pujada de Borriac. La resta de gent que no heu pujat en alguna de les tres columnes, doncs sapigueu que és la tercera pujada que s'organitza. És el tercer any que pugem, la CUP, Maulets. I enguany doncs, també hem repetit la pujada des de Cabrera, des d'Argentona i Mataró. I que sapigueu doncs, que ara quan acabem uns parlaments molt breus hi haurà un pica-pica, que és obert a tothom. I us deixo amb la portaveu de Maulets i de la CUP. Ara llegirem el manifest d'enguany que hem preparat Maulets. Per la independència i la revolució encenem la flama de la revolta. L'11 de setembre, diada del Principat, commemorem la caiguda de Barcelona a mans borbòniques. Aquesta derrota significava gairebé la culminació de l'ocupació espanyola dels països catalans, que malauradament encara dura. La guerra de successió i l'ocupació de la nostra terra van comportar aleshores la mort de milers de persones, bombardejos i cremes de ciutats. Avui dia, i sota una suposada democràcia, l'ocupació continua comportant repressió i persecució, quan ens enfrontem amb l'Estat i n'ataquem els símbols. En els darrers temps hem patit la detenció de 2 independentistes per canviar la bandera espanyola per una estelada al castell de Montjuïc, els judicis a Madrid, les elevadíssimes multes i els embargaments als companys que van cremar fotografies dels reis, i fins i tot la presó per al Franqui de Terrassa, per, suposadament, haver estripat una estanquera. Que els símbols i les institucions dels estats siguin intocables, però no és cap casualitat. Els estats ocupants necessiten aquests elements per crear-se una identitat pròpia i imposar-la als pobles que oprimeixen. Els cal aquesta identitat artificial per crear adhesió i legitimar així la seva funció de dominació i opressió. Perquè no hem d'oblidar que els estats espanyol i francès són els principals sostens d'un sistema polític i econòmic imposat. Un sistema polític que divideix el nostre territori en 2 estats, que ens aboca al pou sense sortida de l'autonomisme i que ens nega el dret a l'autodeterminació com a mitjà per a decidir com ens volem organitzar com a poble. Un sistema econòmic basat en un sistema econòmic imposat, un sistema polític que divideix el nostre territori en 2 estats, que ens aboca al pou sense sortida de l'autonomisme i que ens nega el dret a l'autodeterminació com a mitjà per decidir com ens volem organitzar com a poble. Un sistema econòmic basat en l'explotació de la majoria per assegurar el màxim benefici per a uns pocs i que ens imposa una funció clara dins del seu entramat, ser un paradís de serveis per a la resta d'Europa, amb totes les conseqüències que d'això es deriven, tercerització de la nostra economia i treballs precaris i estacionaris, i únicament en el sector serveis, especulació, destrucció del territori i inaccessibilitat a un habitatge digne per al jovent. Cal tenir ben clar, doncs, que la destrucció dels estats capitalistes espanyol i francès és una premissa bàsica per l'alliberament popular als països catalans i que és necessari que totes les lluites, ja siguin en defensa de la terra o de la llengua catalana, per l'alliberament sexual o per la llibertat d'expressió, esdevinguin antagòniques amb els estats ocupants i obrin noves esquerdes als seus murs. Cal que encenguem la flama de la revolta i la fem arribar de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, per seguir avançant, entre totes i des d'avui mateix, en la construcció d'uns països catalans lliures, sense classes socials ni cap tipus de discriminació. Per la independència i la revolució, el combat Maulet continua. Visca la terra! Lliure!